Hola, soc la Vanessa de Mamíferes. Continuem amb el repte 30 dies, 30 nusos. Avui amb la creu simple, el nus 4. És un nus molt senzill que ara veureu que no us costarà gaire de fer. ¿Vale? Comencem agafant la part central del nostre folar, la recollim de forma ordenada. Una vegada el tenim recollit, el passem per darrere del nostre coll i és el moment d'anar baixant el folar fins al centre de la nostra esquena, una mica per damunt de la nostra cintura. Una vegada el tenim col·locat, ordenem el folar, escollim una de les bandes, l'ordenem i la creuem per davant del nostre pit, deixant l'altra banda per sobre. Anem cap a l'esquena i per dintre del bucle que hem creat passem la banda, des de fora cap a dintre, i deixem aquest lateral penjant. Ara anem a fer la resta de la creu amb l'altra banda, fem el mateix, l'ordenem i la creuem per davant del nostre pit. És el moment de fer el nus, farem un nus corredís, d'acord? Tenim una banda que queda fixa i amb la banda que farem el nus la passem per sobre, donem la volta, la passem per dins. Una vegada ho tenim aquí, creem una espècie de semicercle, passant-lo per sota de la banda fixa, el recollim per l'altre costat i el passem pel mig, per l'arc que ha quedat. I aquí tenim el nus corredís. Comprovem que pugi i baixa. Ara ja tenim el nus elaborat, veiem que queda una creu davant i és el moment de veure si tenim suficient espai per col·locar el nostre nadó. Si veiem que tenim suficient espai, perfecte. Si veiem que ens falta, destensem, i si veiem que ens sobra, el fem córrer el nus corredís per a deixar menys espai. Agafem el nostre... Aquest nus sí que és important deixar-lo situat el més davant possible del nostre cos, perquè al tensar té tendència de tirar cap a darrere. Agafem el nadó. Com sempre, l'agafem amb la posició de seguretat, agafant la cama que ens queda més a prop del nostre pit amb el braç i l'antebraç agafant el seu culet. Seurem el nadó amb cadascuna de les bandes, agafem el seu genoll, l'asseiem i fem el mateix passant per sota sempre la mà, acompanyem i col·loquem la corba del seu genoll a l'altra banda. El col·loquem amb una alçada correcta, que sabem que és la que no ens dificulta la visió i la que em permet donar-li un petó, i comencem a passar el folar per damunt de l'esquena del bebè. Busquem la cantonada. Sempre comencem amb la banda que queda més prop del nen, la que queda concretament per sota. Anem estirant pas a pas aquesta banda, sempre mirant de no quedar cap tipus d'arruga a la seva esquena, i la portem de corba a corba, de genoll a genoll. La resta de la tela que sobre la deixem al genoll que queda més extern. Fem el mateix amb l'altra banda. Busquem la postura i, a poc, l'anem passant per damunt del cos del nostre bebè, comprovant sempre que no quedi cap arruga, de corba a corba, la tela que sobre al genoll més extern. Com veieu, queda tela sobrant, és el moment de tensar. Farem agafant la tela, la banda que queda per sota, l'estirarem cap enrere i de la banda que passa per damunt tensarem. I com veieu, me sobra molta quantitat de tela. És el moment de tensar a partir del nus corredís. Vaig estirant, estrenyent, estrenyent. A mesura que estrenyem, el folar es va tensant. Com us havia comentat, a mesura que estirem, el nus té tendència a quedar-nos a la part darrere de l'esquena. D'acord? Ara tenim aquí ja la tensió que buscàvem. Si us continueu faltant, continueu tirant cap enrere de la banda que queda per sota i estirant per la de davant fins trobar
comprovem que la tela tant de sota com per damunt va de corba a corba, falta una mica de tensió, i per donar visibilitat al nen, que veiem que té la seva caronada tapada, podem fer un gir damunt de la nostra espatlla. Igualment a l'altre costat, si ho creiem necessari. I així el nen té una mica més de visibilitat. Doncs aquí teniu la creu simple, per darrere. Com veieu, és un ús molt senzill que respecta perfectament l'anatomia del nostre nadó. I us explico com es treu. Desfem el gir que hem fet damunt de la nostra espatlla, de cadascun de les nostres espatlles. Destensem el nus corredís i obrim cadascuna de les bandes. Busquem el culet del nostre nadó i és el moment de treure cap a dalt. I aquí teniu la creu simple, el nus 4 del nostre repte 30 dies, 30 nusos. Esperem que participeu, que ens envieu les vostres fotos al Facebook i que disfruteu del porteig.